Aviam, Franco és fill d'un militar de la Marina que abandona la família doncs, quan els seus fills són encara joves. Per tant, ell es cria en un ambient en què la figura del pare està absent, i això, tenint en compte, a més, que el comportament del pare en matèria de costums, en matèria sexual, doncs estava molt lluny dels cànons catòlics de l'Espanya de finals del segle XIX, doncs això Franco ho viurà sempre d'una manera traumàtica, no? Com una cosa, en fi, que procurarà, diguem-ne, ocultar. In July 1936, Italy, under dictator Benito Mussolini, was seeking allies, having been condemned by most European nations for its invasion of Ethiopia the previous year. That same month, in Geneva, Switzerland, before General Assembly at the League of Nations, a journalist from Slovakia took his own life. The note he'd left said he'd done it to draw attention to the plight of Jews in Germany. In Spain, a storm was coming. Over the first 5 years of the Second Spanish Republic, the government had changed hands 3 times. From left-wing ideologues to right-wing ideologues, and back again, all of it occurring during the most profound economic catastrophe the world had ever known, the Great Depression. By 1936, a cadre of wealthy landowners and military generals had had enough, and now resolved to retake the country in the customary fashion through military coup. The coup's organizers, Francisco Franco, Emilio Mola, and José Sanjurjo, expected the operation to be swift and rather routine, little different from the one 15 years earlier that had netted the last dictatorship. They were wrong. En Mola des de Navarra, en Franco des de Marroc, s'aixequen contra el republicà. Una part de l'exèrcit de la Guàrdia Civil, una part de la Guàrdia Civil es manté fidel a la República. I això ocasiona ràpidament una part d'Espanya, que és l'Espanya nacional, i l'Espanya republicana. I a partir del 18 de juliol del 36 comença oficialment la Guerra Civil. The nationalist rebels, or nacionales as they called themselves, saw taking Spanish Morocco as a crucial first step. The Army of Africa, battle-hardened from decades of fighting, was Spain's most powerful military force, and it was Franco's job to enlist them in the cause. But, with 600 miles of ocean separating the Canary Islands from Morocco, Franco first had to get there, and without anyone noticing. Esclar, com que el paper inicial de Franco ha de ser sublevar l'exèrcit d'Àfrica, cal un mitjà de transport segur per traslladar Franco de les Canàries al Marroc. I, per tant, els conspiradors, en una època en què no hi ha línies regulars d'aviació, i, a més, en fi, ell hauria hagut de justificar el seu viatge, no?, si hagués anat amb un mitjà, diguem-ne, convencional, doncs lloguen un avió, un petit avió anglès, que vola des de Londres fins a les Canàries, fins a les Palmes. Allà recull en secret Franco i el transporta fins al nord d'Àfrica, fins a prop de Tetuan, penso que és. Això és el divendres 17 de juliol de 1936, i allà, ja en presència de Franco, comença la sublevació. La Guerra Civil Española es que es muy complicada. La Guerra Civil Española es una cosa que nos tiene que dar vergüenza a todos los españoles, porque esto no debe volver a ocurrir nunca más. En la Guerra Civil Española habían 2 bandos, que uno estaba en un bando no porque él quería, sino porque le pilló, y el otro estaba en el otro porque también le pilló, que por eso se peleaban hermanos con hermanos y padres con hijos. For the Barcelona invasion,
General Mola had tapped Manuel Gudet Llopis, a general who distinguished himself during a protracted Moroccan campaign in the 1920s. Gudet was, on the 19th, the morning of the Barcelona invasion, on the neighboring island of Majorca. The capture of Majorca had gone smoothly, and Gudet was feeling confident. His officers on the mainland, based in barracks on the outskirts of Barcelona, began their march toward the city center at dawn, and Gudet, expecting another easy victory, planned to fly in after the invasion was well underway and assume command. Del 34, i es va trobar que la resistència va ser més esperada de l'habitual, no? Perquè la gent del moviment obrer, en aquest cas la CNT principalment, estava preparada per fer front a l'aixecament militar, no? Tot i que van haver-hi moments de pujada i baixada en el qual pensaven que guanyaven uns i al cap de poques hores guanyaven els altres. Va haver-hi tota una fluctuació molt important de... O sigui, hi havia corrides, no va estar clar fins al dia següent, com aquell que diu, que la cosa queia a favor de la República en aquell moment. Per tant, diuen, les columnes sortiran, com va passar, diguem-ne, el 6 d'octubre. Aquesta confiança els va portar amb un relaxament. I com que les forces d'ordre públic, tant els Mossos d'Esquadra com els guàrdies d'assalt, com el que serà posteriorment Guàrdia Civil, Carrabiners, etc., fins i tot alguna unitat com la Intendència, estaven sota el control de la Generalitat i la preparació de la reacció és molt ben elaborada. S'envien les unitats de Mossos d'Esquadra, s'envien les unitats de forces d'ordre públic que tenen arma llarga a ocupar el que seran les posicions claus per frenar l'avanç d'aquestes columnes. I aleshores es produirà, per tant, primer amb les forces obreres que vigilen els quartels i que ho comuniquen, i segon, amb aquesta preparació militar de les forces d'ordre públic, un aturament. A plaça Catalunya, amb la Telefònica, a la Rambla, a les Drassanes, en un convent que hi ha a la Diagonal cantonada Bailén, em sembla que és Bailén. A molts llocs de la ciutat va haver-hi sidral. O sigui, la vigília, que ja s'ho veien venir, els de la CNT van concentrar tot de camions que van requisar i gent armada al camp de futbol del Júpiter, al Poble Nou. The city's anarcho-syndicalist CNT, which had been since the suppression of the anarchist uprising in Llobregat 2 years earlier, stockpiling weapons, played an active role in the fighting, arming union members, manning barricades, and defending the city. Aquesta CNT de l'any 36, del juliol del 36, aquí a Catalunya, és una CNT organitzativament parlant molt diferent de la CNT d'octubre del 34. Per tant, quan al juliol del 36 es produeix el cop d'estat i aquest cop d'estat s'atura, la CNT surt a col·laborar durant el cop d'estat, però surt enormement organitzada i amb una finalitat clara de fer la revolució. Si algun anarquista se li va acudir, que no ho sé, enfrontar-se a uns soldats amb la pistola, hòstia, doncs devia quedar com un colador, m'entens? Perquè l'abast d'una pistola, d'un revòlver, en fi, bé. Per tant, el paper fonamental durant les hores del dematí, migdia d'aquella jornada, el va tenir la Guàrdia Civil i la policia a les ordres de la Generalitat, que es van mantenir lleials a la legalitat i que no es van sumar al cop, i que no només no s'hi van sumar, sinó que s'hi van enfrontar. S'aixeca el poble, s'aixeca els anarquistes, agafen les armes, que per això va ser tan criticat
al Companys, però gràcies a la sublevació de l'anarquisme aquí a Barcelona van parar la sublevació i el militar franquista, el general Godet, va ser empresonat i va ser afusellat. I d'aquesta manera, a Barcelona va ser un dels llocs que immediatament ja va quedar en mans republicanes, gràcies a l'acció de l'anarquisme, no?, que va agafar les armes i tant. I al final, doncs, qui va decidir la jornada va ser la Guàrdia Civil. Va ser la Guàrdia Civil que va pujar d'una caserna que tenien per allà al Poble Nou i van pujar per la Laietana, van arribar a la plaça Sant Jaume, es van quadrar i es van posar les ordres del president Companys. I a Catalunya aconsegueixen parar el cop d'estat militar amb la participació dels anarquistes, és a partir d'aquí on els anarquistes prenen aquest poder tan fort. Perquè ells són els que, en certa manera, entren a les casernes, agafen les armes i ells diuen que són els que defensen la república. És a dir, a partir d'aquí, les armes serà l'element que no li faltarà. Amb aquestes condicions, i organitzada i armada, és quan la CNT diu, ara faig la revolució. I la CNT imposa la revolució d'alguna manera. Està en unes condicions de molta força. I òbviament, la situació governamental és molt més dèbil. By July 20th, the enemies of the Republic, the rebels, could claim to have captured a third of Spain, including the southern city of Sevilla. However, Sevilla proved an exception. Most of the country's large industrial centers, Barcelona, Madrid, Valencia, remained in the government's hands. And it was clear 3 days after the launch of the coup that Republican leadership was not going to capitulate in the manner that the monarchy had a dozen years earlier when Primo de Rivera seized control. Furthermore, there was a sudden, unexpected crisis in rebel leadership, one that would ultimately prove a boon to Francisco Franco. Aviam, d'entrada, la figura més antiga, més gran en edat, en currículum, no?, entre els conspiradors, era un general que es deia Sanjurjo. Succeeix que quan el cop ja ha començat, pràcticament, Sanjurjo considera que no pot continuar a Portugal, que s'ha de traslladar a Espanya, no?, per estar al frente de los acontecimientos. I surt d'un aeròdrom dels afores de Lisboa en un petit avió, molt petit, en una avioneta, pràcticament. Es diu amb massa equipatge. Es diu que Sanjurjo volia portar tots els seus uniformes de gala, totes les seves medalles, els seus sabres i tot, això es diu. En tot cas, la càrrega de la petita avió era excessiva i en el moment de l'enlairament l'avió capota, s'estrella i moren el pilot i Sanjurjo, que eren els únics que hi viatjaven. Per tant, la figura que estava previst que encapçalés el poder després de la victòria del cop queda neutralitzada. No? Aquest és una primera expressió de la bona sort que Franco tindrà en moltes coses, no? I a Mallorca sí que aleshores hi haurà ràpidament la implicació de les potències de l'eix. És a dir, sense demanar cap mena de contrapartida, s'envien suports per part d'Itàlia o bé la unitat de la Legió Còndor, que és una de les unitats militars més ben preparades tècnicament i militarment a l'Europa d'aquell moment. Té forces d'aviació, té forces aerotransportades, té forces d'artilleria, té forces de divisió lleugera mecanitzada. Imposen el que serà els atacs llampec amb els Stukas, imposen el que seran la política de l'atac llampec i, per tant, seran unes unitats molt dinàmiques. Cal considerar també el suport d'autoritats financeres, com puguin ser empresaris com Marc, que donaran recursos, i 100.000 rifenys seran allistats com a mercenaris. Provoca que les forces de Franco, sense tenir en aquest nivell una posició dominant,
aquest suport internacional d'Alemanya, d'Itàlia, del capital internacional, i jugarà també als Estats Units, que facilitarà l'afort camions, crèdit de petroli i també crèdits. Aleshores hi haurà, per tant, aquesta posició. Back in Barcelona, the military officers and soldiers who'd stayed loyal to the government and defended the city were now marching west to the Aragon front. They'd hoped to retake the city of Zaragoza that had been captured by the rebels during the first days of the coup. Tothom que diu, company, un fusell, té un fusell i una caixa de bales. Llavors, tot això es fa d'una manera absolutament improvisada, perquè, a més, com que la principal força obrera a Barcelona era la CNT, que era una organització llibertària, anarquista, la seva cultura era contrària a tota idea de jerarquia, hi ha uns que manen i uns que obeeixen. Tot això els resultava repugnant als anarquistes, culturalment repugnant, no? Per tant, allà va ser Can 60, diguéssim, o sigui, tothom que va dir jo me'n vull anar al front, molt bé, homes i dones. Als primers temps, homes i dones. Sí, companya, sí, només faltaria. I van marxar cap a Aragó com si anessin a fer una costellada a les Planes. Bueno, clar, quan aquestes milícies es van trobar amb la realitat, i la realitat era que a l'altra banda hi havia un exèrcit, allò va ser, en fi, una debacle, no? És a dir, una desbandada. Molts van com, hòstia, que encara em mataran, me'n torno a Barcelona. Though many workers joined improvised militias and headed to the Aragon front, the power vacuum in Barcelona was filled by the CNT. It was now the strongest force in the city by an enormous margin, dwarfing that of the regional government under Generalitat President Lluís Companys. Companys showed pragmatism, inviting the CNT to take power, officially, and offering to assist in any way he could. The anarchists, however, had no interest in seizing state power, nor even joining an ad hoc coalition of Republican parties committed to fighting the rebels. CNT leadership sought social revolution, and that was only a possibility if it radiated out from the streets. O sigui, els anarquistes van creure en aquell moment que el carrer era seu, era evident que era seu el carrer, per això el company li s'ofereix, bueno, diu, heu guanyat vosaltres, no? Bueno, n'hi ha un... El moviment obrer, la CNT, en aquell moment té una assemblea el dia 21 i després crec que és el dia 23. Crec que va tindre molt present el moviment llibertari de l'aleshores, van tindre molt present el que havia significat la Rússia, el 1917 a Rússia, no? I el que no volien caure és en la mateixa trampa de formar una dictadura proletària, no? Aquí es produirà un tira i afluixa entre les autoritats i els grups armats de la CNT que fan la revolució. I el fet que siguin grups armats és un element molt important. Davant de grups armats, òbviament, al govern de la Generalitat li queden poques disjuntives, o fer una guerra civil interna o intentar adaptar-se i intentar controlar la situació. From the beginning, the Spanish Civil War was viewed, perhaps reductively, as a battle between fascism and democracy, inspiring volunteers from around the world to take up arms. The most famous of them, fighting on the side of the Republic, were the Brigadas Internacionals, or International Brigades, paramilitary units organized by the Communist International. En el que pràcticament totes les poblacions del món s'implicaran, i també de les brigades internacionals, no només de brigades com puguin ser de França, d'Alemanya, d'Anglaterra, d'Estats Units, sinó pràcticament des de xinesos, cubans, sud-americans, etc. És a dir, serà un conflicte en el qual hi haurà dues posicions molt enfrontades. Serà un conflicte ideològic, s'ha dit l'última guerra romàntica. Clar, la majoria eren comunistes. I clar, el comunisme als Estats Units, que és el país més capitalista del món, no està ben vist. La majoria van ser qualificats com a sospitosos
i de fer fins i tot activitats antiamericanes. Anarcosindicalista a Catalunya, com a oposició a la guerra i als militars aixecats, va ser qui va guanyar l'alçament a Catalunya, va ser els anarcosindicalistes, els obrers, tot el sistema que tenien de control, van recollir les armes i van alçar-se. Per tant, la Generalitat va quedar col·lapsada. La Generalitat republicana va quedar col·lapsada i va ser l'anarcosindicalisme el que es va portar, el que va tenir les claus del manteniment del desordre, perquè, clar, també es va provocar una reacció violenta en contra de la dreta, de l'ultradreta, de tots aquells que havien ajudat a l'alçament militar. I això també s'ha de tenir en compte. Aquest intent de control de la situació serà un intent llarg que durarà diversos mesos. De fet, la part més dura la podrem tindre entre juliol i el mes de setembre. Però a finals de setembre la Generalitat d'alguna manera tornarà a agafar el comandament de la situació, això sí, fent unes concessions enormes a la CNT. Quines concessions farà? Bàsicament, salvar les col·lectivitzacions. La col·lectivització, que era l'element més emblemàtic de la revolució, serà el que la Generalitat assumirà fent un decret de col·lectivitzacions, és a dir, fent una llei que legalitzi el procés de col·lectivitzacions que s'havia portat a terme. También hay que tener en cuenta que muchos de los desmanes de algunos libertarios en el 36 fueron provocados por toda esta contención que hubo en la clase trabajadora des de 1840. El meu pare és de Sabadell, la meva mare era de Barcelona. De Sabadell es van venir a viure, el meu pare va venir a viure en l'edifici que vivia la meva mare, allà es van conèixer, estava amagat. Després tenien un germà capellà que també estava molt amagat. I sempre t'expliquen que eren de dretes, sempre t'expliquen que els d'esquerres i els anarquistes perseguien els capellans. La gent d'esquerres t'ho explica al revés. The revolution, as interpreted by the CNT, was predicated on the destruction of all class divisions. Collectivization, putting business ownership in the hands of the workers so that everyone got their fair share, was a means to that end. But while the revolutionaries were by definition anti-state, they showed some pragmatism of their own, committing now to democratic collaboration with Companys and the pro-republican groups that remained. And why not? Stripped of power, the government seemed a mere shell of the old state. It posed, they surmised, little risk to their long-term plans. The transition to a system of libertarianism or anarcho-communism went, all things considered, rather smoothly. In Barcelona alone, more than 3,000 businesses were collectivized. Libraries were created in factories. Upscale hotels were turned into communal dining rooms. Tipping was outlawed. Everyone, even the bourgeoisie, donned working-class clothing. There was no sir, no madam. Everyone was, suddenly, a comrade. És la mateixa classe obrera, la mateixa societat la que se té que organitzar. És a dir, a Barcelona, des de primers moments, des dels anys 20, ja existeixen les cooperatives de consum, els economats. S'ho tenen que fer tots ells. Les cooperatives de construcció, els col·legis es fan els mateixos sindicats. Les escoles racionalistes, cada sindicat es fa una escola perquè pel dematí vagin els nens i per la nit vagin els obrers. O sigui, tot això, el socors mutu, o sigui, entre cometes, la seguretat social se la té que fer, se la fan els mateixos obrers. Tot això és el caldo de cultiu que dona el que jo dic la societat paral·lela. O sigui, que es construeix, la gent de Barcelona té la capacitat de construir-se a si mateix
tot el seu ventall el que necessita per sobreviure, perquè des de dalt no n'hi ha cap tipus d'estructura. No? Aquesta és la que permeteix que quan arriba el 36 la gent estigui educada per portar les fàbriques, està educadíssima per portar les fàbriques, no solament el que és la feina, sinó administrativament. Estan educats ja per això. Soviet consul Vladimir Ovseyenko, on a visit to the city days after the aborted coup, expressed his sense of shock and amazement to FAI leader Joan García Oliver. Este cónsul soviético, Osbenko, le dijo a García Oliver, le dijo, ¿cómo puede ser que en Barcelona, a los 3 días del golpe de Estado, los tranvías ya funcionen y en cambio en San Petersburgo tardamos 4 años para poner en marcha los tranvías? Y García Oliver le dijo, es que nosotros, a través de los Ateneos libertarios, llevamos educando a la clase trabajadora y obrera desde 1900, con lo cual aquí hay una clase trabajadora, ilustrada, preparada y que sabe hacer las cosas. Y esto es un hecho. I era de que les empreses passaven a mans dels treballadors a través d'un comitè que els portava. Cal tenir present que moltes petites empreses de no gaires treballadors, qui dirigia el comitè era el propietari, l'antic propietari de l'empresa, que els mateixos treballadors li posàvem perquè era la persona capacitada per tirar-ho endavant i fer-ho. Va ser una proposta en el seu moment revolucionària i força avançada en els temps que han vingut després. Lògicament, això no ha tingut transcendència perquè potser les cooperatives s'hi podrien semblar que hi ha hagut després, però la col·lectivització amb una estructura d'una societat capitalista és impensable. En el món urbà, en general, les col·lectivitzacions van funcionar bé. En general, es van ocupar les fàbriques, moltes vegades les fàbriques van estar dirigides pels mateixos gerents que hi havia abans, les van seguir fent funcionar en tècnics. En general, no hi va haver massa problemes. Hi havia una necessitat vital de fabricar el producte, que el producte sortís i el producte va sortir. The revolution in Barcelona reduced unemployment nearly to zero, swept out poverty, and resolved a rental crisis that had persisted since the dawn of the Industrial Revolution a century earlier. Bueno, quina política va fer la revolució, entre cometes? Doncs, aviam, jo crec que més que una política planificada, el que es va donar va ser una realitat nova. Molts propietaris d'habitatges, de molts habitatges, no? O bé van ser assassinats o bé es van amagar. Per tant, en molts casos, simplement és que no hi havia un amo que vingués a cobrar el lloguer. I, per tant, el llogater va dir, hòstia, fantàstic, tu. Doncs, de moment, jo no pago. Saps? Es va prendre alguna mesura, que ara no seria capaç d'explicar-te en detall perquè em podria equivocar, no? Però jo crec que fonamentalment el que va passar va ser això, no? Que així com en moltes empreses també el propietari havia desaparegut i, per tant, es va haver de posar en marxa la col·lectivització una mica per necessitat, en el cas dels pisos de lloguer va passar una cosa semblant, en molts casos. És a dir, que la desaparició total o momentània dels propietaris va facilitar que durant un parell d'anys la gent digués, escolta, tu, això és estupendo, no hem de pagar lloguer. No? Llavors, després, al final de la guerra va haver els seus problemes, no? Perquè alguns propietaris que van reaparèixer van dir, escolti, que aquests tios em deuen aquí 3 anys de lloguer, As libertarian communism improved the lives of the poor and working class, for the bourgeoisie and clergy broadly seen as the oppressors, it was a period fraught with uncertainty, fear, and outright terror. They did their best to blend in, stay hidden, as acts of retribution, including extrajudicial killings at the hands of anarchists, and often mere thugs, dubbed uncontrollables, were now commonplace.
El meu besavi, per exemple, el van fer els rojos, els comunistes, el van anar a buscar, el van fer lluitar, el van voler arrossegar per lluitar amb ells, li van obligar a matar un pagès sense cap tipus de raó, potser perquè segurament li deuria diners a algú o algú, i el van matar, acusant-lo de nacional. I després, ell va escapar, va estar molts anys amagat de la guerra. La persecució social és un dels aspectes més negres, tristos de la Guerra Civil, perquè es produeix una persecució no per l'autoritat política, en aquest cas per la Generalitat o pel govern republicà, sinó per unes forces dites d'incontrolats que ocuparan el carrer. Seran forces en la que s'hi barrejarà, i és així, s'hi barrejarà des d'uns afanys de gàngsters i de robatoris fins a uns afanys iconoclastes d'una puresa absoluta de destrucció de l'antic ordre actiu, com si fos una mena de revolució cultural xinesa, és a dir, destrucció d'esglésies, destrucció de representants de les forces de la dita burgesia, empresariat, hisendat, etc., i, naturalment, tots aquells exponents de l'ordre antic que sedien des de les forces polítiques fins a periodistes o eclesiàstics. Tot això provoca un terror en el que hi haurà una persecució amb assassinats quotidians a les nits, cotxes fantasmes, amb la imposició de presons privades. Bé, la primera història que explicaven a casa, el meu pare era metge i en aquella època no hi havia els centres d'atenció mèdica i normalment els metges visitaven a casa seva, tenien a casa el despatx on el pare visitava els malalts, i el juliol del 36 va començar la guerra amb l'aixecament militar o contra els sublevats a la República, i poques setmanes després, el mes d'agost, un metge que vivia a la casa del costat el van matar. I aquesta és una anècdota, una història trista, que la vaig sentir explicar moltes vegades, que el meu pare era republicà i catòlic, i això va fer que no el van matar, diguem-ne, i va poder anar exercint de metge. I aquest veí era més conservador, bona persona, i el meu pare li deia Ferran, perquè el senyor es deia Ferran. Ferran, amaga't, vés-te'n, que te la pots carregar. Diu, home, jo no he fet res de dolent. I, precisament, els primers dies de la guerra el van anar a buscar i el van matar. I amb tota la duresa que representa un pare de família amb fills, és una cosa que l'havien viscut a casa perquè me l'havien explicat moltes vegades, que el meu pare, esclar, un amic seu, que encara que no coincidissin millor amb les idees, però un bon veí, que el matin és una cosa que la sents molt a prop. I això, la guerra està plena de gent, amics, parents, pares, fills que van. La meva mare i la meva àvia i la meva tia van anar a la presó perquè una veïna les va denunciar, perquè tenien un monjo de Montserrat amagat a casa. La senyora, que després va viure tota la vida davant, les va denunciar i les van posar a la presó. Llavors hi va haver un judici, que sembla que la meva mare va agafar la tuberculosi allà, a més a més. Hi va haver un judici i una persona del barri, que era del cantó dels rojos, que es deien rojos, republicans, va abogar a favor d'elles i no les van matar. Però tot això va ser per una veïna de davant. De la guerra civil tengo la historia de mi madre, que sí se quedó, que iban a buscar comida a Lérida y cuando había bombardeo se ponían debajo de los trenes. Y luego pues que mi abuela tenía vírgenes escondidas, entonces las señoras de servicio que tenían se paseaban con pistolas, no con no sé cómo se llama, porque no son Zedmes, tampoco son Kalashnikov, o sea, con fusiles por el piso diciendo 1, 2, 1, 2, si encontramos a la Virgen, la matamos.
durant l'època, per exemple, de l'anarquisme o dels pistolers de la FA i tot això, es va perseguir molt monjos i moltes monges i pel sol fet de ser catòlics. Culpa en tenien de ser catòlics? Depèn de quin nivell ho miris. Pot ser que algú vagi a la parròquia sigui catòlic i el portin a una txeca, com van fer amb el meu avi, i ell només cantava un cor d'una església. El meu avi va estar perseguit pels dos costats, perquè per una banda ell era, diguem, burgès, entre cometes, i va protegir alguns capellans que volien matar, i per altra banda era catalanista, amb la qual els franquistes també el van perseguir. Llavors va tenir que marxar a Bordeus durant 2 anys. Doncs durant el matí a Manresa entraven a les cases els republicans i clar, s'enduien tot el que era referent a Jesucrist, no? A la religió, al cristianisme, a documents així molt de dretes. Després, no sé què passava durant el llarg de les hores, que al vespre t'arribaven al bàndol franquista i et tornava les creus, et tornava manuscrits. Jo penso que realment la gent no sabia per lo que lluitava, sinó que eren manats. En realidad a mi abuelo le metieron en la cárcel los trabajadores de una empresa que tenía de artes gráficos, a mi abuelo materno, que se llama San Pons, y lo sacaron de la cárcel al cabo de 4 o 5 meses para que pudiera coordinar el trabajo que había sido colectivizado al taller, porque no sabían hacerlo ir. Entonces él pues lo hizo. I llavors, per exemple, el meu pare i altres metges, però el meu pare i algun metge de Terrassa es cruzaven els malalts, perquè si tu a una casa que vivia 2 o 3 persones que els coneixies i veies entrar un metge i sabies que tots estaven bons, no hi havia ningú malalt, deien que hi va fer un metge a aquella casa. I llavors el pare doncs, anava a Terrassa amb algun domicili que discretament li havien vist, que hi havia algú malalt però que no es podia saber que estava amagat. I el mateix suposo també, segur, que algun metge de Terrassa s'anava a Sabadell amb domicilis perquè ningú es pensés que era el seu cosí, el seu oncle, el seu amic, però no el metge. Sí, Companys se n'adona que només té una alternativa si vol aturar la revolució social i religiosa, que és la de plantar cara i provocar una guerra civil. En aquell moment ell se n'adona que amb l'exèrcit dissol i amb les millors unitats al front d'Aragó per evitar que el general Cabanelles pugui entrar de Saragossa cap a Catalunya, que no té forces. Aleshores contemporitza i crea uns organismes en el que pugui haver-hi, de manera lenta però constant, l'assumpció per part de la Generalitat del que és el control. Aleshores, la Generalitat, per tant, anirà introduint mesures petites però constant de control als ajuntaments, de participació en les indústries bèl·liques, etc., i arribarà a passar aquests mesos terribles, des de juliol pràcticament fins a gener, en el que ja s'apaivagarà una mica aquesta terrible persecució social i religiosa amb milers de morts, però la Generalitat intenta ajudar en el que pot. Aleshores facilita milers de passaports perquè puguin escapar-se els seus adversaris polítics de la Lliga, que s'escapen, perquè puguin escapar-se els clergues, i intenta també salvaguardar el que és el patrimoni monumental, des de monestirs, el de Montserrat, Sant Cugat del Vallès. O sea, ahora se puede cambiar todo, ¿no? Pero fue una guerra civil como un piano, o sea, fue hermanos contra hermanos, primos contra primos, ¿entiendes? O sea, es muy tremendo una guerra civil. De les guerres civils, l'horrorós és això. Per exemple, el meu pare va ser salvat de ser fusellat, el anaven a fusellar a la Rabassada, que és a les muntanyes de Collserola, portaven la gent allà a fusellar-lo. Perquè quan se'l van endur, la meva família van anar a avisar la comadrona del barri. Saps què és la comadrona, no? La que dona llum, ajuda a parir. I ella, que era una dona amb totes les de la llei, se'n va anar al barri on hi havia els que s'havien endut el meu pare, que era allà, a les cases barates d'Horta,
i els va dir, si matáis a Ferran, el meu pare es deia Ferran, vuestras mujeres parirán solas. I el va salvar ella, perquè ja s'havien endut. Cal dir, però, que en el cas de la República aquesta acció és feta des de la base i no des del poder, a diferència de l'estat franquista, que va ser des del poder i no des d'accions incontrolats, i que, d'altra banda, va durar uns mesos i no va durar tot el conflicte, com va durar en el cas franquista. By spring of 1937, the anarchist experiment in Barcelona and Catalunya had reached its twilight. Amid the grim realities surrounding the larger war, Republican politicians, left and right, sought a unified front on a war footing against the rebels, not social revolution. Els fets de maig, el que coneixem com a fets de maig del 37, són un d'aquests episodis que posen de manifest els enormes enfrontaments interns que hi havia hagut des del primer moment de la República. Al maig del 37 ens trobem en una situació simple. A Catalunya, la Generalitat, després del procés revolucionari del mes de juliol, amb aquest intent que fa de tornar a agafar el comandament, i aquest comandament, com ja he dit, té el cost d'assumir algunes de les conquestes revolucionàries, fonamentalment les col·lectivitzacions, va comportar també que ara sí, al setembre del 36, la CNT entrés a formar part del govern de la Generalitat. El que no havia volgut fer l'any 31 sí que ho fan a l'any 36. Per tant, ens trobem amb una Generalitat en la que hi ha republicans, anarquistes, grups comunistes, tots formant part del mateix govern. La pròpia dinàmica de guerra és una dinàmica que marca els equilibris interns. I a l'any 37, dintre d'aquest panorama internacional de no intervenció, òbviament, que sí, l'únic element, l'únic país que proveeix a la República és la Unió Soviètica. Per tant, els partits comunistes, amb els diferents noms, que eren minúsculs el juliol del 36, des del juliol del 36 endavant, van paulatinament adquirint una força importantíssima. Aquests grups anarquistes, òbviament, tenen molts punts de confrontació amb els anarquistes amb els comunistes. Per tant, el que esclata en aquell moment és un enfrontament duríssim entre les institucions i els grups no governamentals. Amb aquesta confrontació, les aliances acaben sent molt simples. La institució, la Generalitat o ergo l'Estat, al seu moment, amb el grup polític que li dona suport militarment i a nivell d'intendència, que són el Catalunya al Suc o el Partit Comunista. En el que aleshores hi haurà el combat, el que s'ha dit la Guerra Civil dins la Guerra Civil, en el que, per una banda, el nou partit socialista-comunista, que és un partit insòlit a Europa, socialista i comunista, que és el Partit Socialista d'Unificació de Catalunya, el PSUC, i les forces d'Esquerra Republicana, d'Estat Català i d'Ordre Públic, davant del Partit Obrer d'Unificació Marxista i de la CNT-FAI. Bueno, el PSUC es creia dies després d'haver començat la Guerra Civil, es creia el PSUC, perquè no existia, i l'espai del moviment obrer ja estava ocupat principalment per la gent de la CNT o la gent del PUM, el Bloc Obrer i Camperol i tot això, i l'únic espai que troba és algun petit burgès que no està inscrit en cap organització d'aquest tipus, i com aquí poden començar, a influir en les capes socials d'aquest tipus. És com comencen, incipientment, comencen per ahí, però clar, en tot l'aparat que ve de Rússia és com aniran creixent, perquè és una de les poques coses que arriba a Espanya és a través de Mèxic
o a través de Rússia. I Rússia en aquell moment pues, ja té el poc diner que arribi o el poc aliment o el poc ve a través d'aquesta gent. No? En fi, el Cirsània, per exemple, que és un vaixell que arriba, el primer vaixell rus que arriba a Barcelona, arriba amb forces aliments i tot això, però bueno, ja és el PSUC el que controla aquest subministrament i tot això i com pot anar creixent en aquesta ajuda que té, no? Des de Rússia. A l'altre bloc que s'enfrontaran els anarquistes, amb les seves posicions històriques antigovernamentals, i els grups comunistes antisoviètics, en aquest cas el POU. I el que esclat, en definitiva, és una guerra interna entre el grup, republicà per controlar el poder. En aquesta guerra interna, òbviament, qui perden són els anarquistes i el POU. The POUM, or Workers' Party of Marxist Unification, formed in 1935 in Barcelona. It differed from other communist parties, including the Communist Party of Spain and its local chapter, PSUC, in that it disapproved of Joseph Stalin's brand of communism, viewing it as an abomination, a betrayal of communist principles. El meu pare dins el PUM va actuar de comissari polític. Primer va ser voluntari. Hi havia, quan va començar la guerra, doncs el 36 van començar a marxar les patrulles cap al front d'Aragó, i la primera que va marxar del PUM va ser la de Sabadell. Ell va estar destinat en un regiment d'artilleria, concretament a Montfloriter, fins que aleshores el van traslladar a Barcelona. Ell era un home que escrivia, era un intel·lectual, i aleshores van veure que poca cosa podia fer al costat d'un canó i el van enviar a Barcelona ja en un departament de relacions públiques, etc. La gent del PSUC tenen l'oportunitat de fer el cop d'estat que volien, o sigui, d'eliminar els obrers del control de la ciutat. És a dir, i el principal que tenen en aquell moment és la telefònica. La telefònica per què? Perquè en aquell moment els telèfons anaven tot per centraleta, en la qual cosa el que es parlava al despatx de govern civil o el que es parlava en qualsevol despatx polític de la ciutat, els obrers sabien de què es parlava en tot moment, no? En la qual cosa el que trataven era d'eliminar aquesta possibilitat, no? Posar els seus, la gent que a ells les interessava que no estigués la gent de la CNT en aquest apartat. I aquí és una mica on neix l'enfrontament directe d'aquesta història. Violence at the phone company spilled out into the streets. Between Monday, May 3rd and Thursday, May 6th, a civil war within the Spanish Civil War took place on the Barcelona streets. State police and PSUC members on one side, workers, anarchists, and the POUM on the other. There were gunfights, fires, and bombings. From hotel balconies, snipers dug in, and shootouts raged along the maze of barricaded streets. Fearing unending bloodshed, CNT leadership sought to end the fighting and convinced workers and revolutionaries to lay down their arms and return to work. However, shortly after the surrender, members of the POUM fell victim to a smear campaign, scapegoated as fascists, aligned with the Spanish rebels and Hitler. They were pursued and continued to be persecuted long after the Generalitat had retaken the city. PUM va tenir un pes petit ja durant la República
I a partir dels fets del maig del 1937, el PUM és acusat de feixista, que no ho era, i perseguit, i pràcticament passa a la clandestinitat. O sigui, el que no li interessava a Rússia va començar a desaparèixer. Tindran uns enfrontaments que provocaran uns 500 morts aproximadament, tants com hi va haver a la revolta del 19 i 20 de juliol del 36 aproximadament, i aleshores es produirà, per tant, la derrota d'aquestes forces dels narcosindicalistes i del marxisme heterodoxe de Moscou. És a dir, a partir d'aquests enfrontaments que hem parlat al maig del 37, la CNT perd. I entra en una fase de debilitació importantíssima, molt important, per militància, per simpatitzants, i entra en una etapa de confrontació interna des de diverses vies. Serà una organització que haurà perdut militància, que políticament el seu projecte haurà perdut, però que, a més, es retreurà mútuament la seva actuació durant la guerra. Però hi havia un tema tabú a totes les famílies, que era parlar de la guerra. No es parlava de la guerra perquè tothom tenia uns records horrorosos, havien viscut tant d'un bàndol com de l'altre. Les guerres són terribles, i més civil. I havien rebut, clar, de bàndol republicà. Aquí, esclar, hi va haver-hi molt merder. Els republicans, doncs, la FA i l'anarquisme va fer molt mal. El que passa que hem de tenir sempre molt clar que va ser un cop d'estat del Franco. With the May events, the revolution that had begun the previous summer had come to an end. For those engaged in the larger war, however, throughout the peninsula, there was no end in sight. Sempre es negava a parlar de la guerra. I mira que a mon pare li encantava el tema, i després t'ho explico un altre del meu pare. Hi va haver un dia que per Nadal, doncs, al meu avi li vam posar una miqueta més de cava del que estava acostumat, i l'home, doncs mira, es va alegrar una miqueta, i aquell dia sí que va parlar. I ens va començar a explicar autèntiques salvatjades. A nivell, clar, ell va ser una persona que portava una Màxim. La Màxim era una ametralladora, i tu imagina't la quantitat de gent que pots arribar a matar. Va explicar-me quan van derrotar els italians a la batalla de Guadalajara, de com els despullaven per treure-los les botes i posar-los les seves. Ells tenien els pantalons estripats, es posaven els pantalons dels italians. Van estar a punt d'agafar-ne un de presoner, però ell va preferir agafar una granada i ficar-se-la aquí al ventre perquè no l'agafessin, i allò els va explotar i els va deixar tots plens de restes humanes, perquè es veu que els italians i també altres, també els marroquins els hi deien, que si els agafaven presoners, els republicans els torturarien fins a mort, cosa que no era cert. Això, jo només sé una anècdota, un comentari de la meva mare, quan a 90 anys, poc abans de morir, diu, al principi, els primers del 37, ens pensàvem que la guerra s'acabava, però jo fins i tot he mirat a hemeroteques, a veure si hi havia hagut algun fet. Això abans del maig del 37. Però, esclar, llavors, el que m'explicava la mare, que és la que va viure més anys, va viure fins a 91 anys, pràcticament, que, esclar, l'humor, la il·lusió, la pena i l'angoixa anava de forma amunt i avall. Un dia més optimista, un altre dia més pessimista, un dia hi havia una bona notícia. No era com ara amb el WhatsApp, vull dir, eren ràdios i comentaris entre la gent. Hi havia dies d'un cert optimisme, i recordo la mare em deia, jo vaig néixer a finals del 37, mira, quan vam començar a esperar, ens pensàvem que la guerra s'acabaria. By July of 1937, rebel victories were mounting. Since the start of the new year, they'd taken Malaga, Brunete, Bilbao, and Biscay province. Yet that month, the rebel command was struck by another crisis in leadership. One that would, again, prove beneficial to future dictator Francisco Franco. Encara va tenir més sort, no? L'any 37, un altre dels generals que havien tingut un paper molt important en la sublevació, Emilio Mola, va sofrir un altre accident aeri i va morir també, no? En aquest cas l'accident és més discutit, però en fi, no? Bé, en tot cas, Mola probablement no hauria sigut un rival, però en tot cas era algú que podria haver-li fet ombra, no? Que podria en un moment determinat haver jugat un paper, no? Va desaparèixer.
De manera que tots els altres generals, al llarg de la guerra, van anar acceptant, uns amb més entusiasme i altres més resignats, la idea de que Franco era el líder, de que Franco era el número 1. By year's end, the government that had, amid persistent battles for Madrid, moved to Valencia in November of 1936, was now compelled to move again, this time to Barcelona. Valencia, like Madrid, remained a Republican stronghold, but the fighting was getting closer, and victories were harder and harder to come by. For all their courage and tenacity, Republican forces were simply outgunned, to a degree that was almost laughable. They were short on guns, ammunition, artillery, tanks, aircraft, even basic supplies, and what they had was antiquated and unreliable. The rebel army, meanwhile, thanks to ongoing support from Hitler's Germany, was flush with the most advanced military hardware of the day. This great discrepancy was exploited further, in horrific fashion, with the introduction of a novel military tactic. For the first time in the history of war strategy, the bombing of civilian populations became standard practice. Espanya és un camp de proves per al que serà la Guerra Mundial. És a dir, els alemanys venen aquí a entrenar-se. La guerra és una acció terrorífica perquè no és batalles amb la població militar. Són bombardejos que es produeixen a la població civil. Mon pare m'explicava que cada 2 per 3 venien els avions italians a bombardejar. Que va explicar una vegada també, curiosament, que es veu que un veí havia instal·lat una metralladora en un terrat i es veu que va tombar abatre més d'una avioneta italiana. No m'ho acabo de creure. Però bé, mon pare es refugiava sobretot en el metro. El metro, marcat, que seria Mercat Nou, allà hi havia una entrada just al costat de casa d'ell i allà es refugiaven pels bombardejos. Era molt sovint. Va arribar un moment que no sabien si s'acabava el bombardeig i podien sortir o és que venia una altra onada d'avions a bombardejar. També m'ha explicat moltes vegades la sensació dels bombardejos. La meva àvia, quan vivia a Barcelona, la meva àvia catalana, diguem, les dues es diu Maria, la catalana, m'explica encara quan sentia les alarmes, com s'amagaven a sota el metro, a dintre del metro, i estaven allà hores, alguna vegada més d'un dia, perquè Barcelona va ser una ciutat que van bombardejar molt. Evidentment, va ser de les últimes en caure. Els bombardejos a Barcelona, la meva àvia els recordava amb terror. Ella va venir de Viladrau i el fet de viure al centre de Barcelona va estar sempre molt bombardejat per l'aviació feixista italiana. El que recordava ella sobretot era com tenien que córrer cap al metro i amagar-se dels bombardejos perquè a qualsevol edifici era molt propens que es pogués afectar la metralla o el mateix bombardeig, destrossar l'edifici, sí. Una de les coses que es puc explicar, perquè va passar a la meva família, és durant un dels bombardejos dels italians sobre Barcelona, la de l'any 1938, en què precisament pretenien bombardejar la fàbrica d'electricitat que hi ha al paral·lel, allà on hi ha les 3 xemeneies que encara hi són. Per sort no els van tocar, però en canvi van tocar part de la població i de cases, un tramvia que circulava en aquell moment paral·lel avall, on hi anava el pare de la meva dona. El tramvia va sonar les sirenes, el tramvia es va buidar, tothom va córrer cap a
un lloc per resguardar-se del bombardeig, però el tramviaire, el que portava el tramvia, el xòfer, li va dir al meu, que seria després el meu sogre, no es mogui, estiri's a terra, com jo ho faré. Es van estirar a terra ells dos, i el bombardeig va passar i els va tocar, però no els va matar. Tota la resta dels que anaven al cementiri va morir. Per part de mare, la meva mare era molt petitona, perquè ella va néixer justament el desembre de l'any 1936. Aleshores, va haver una vegada, que devia ser l'any 38, que van haver els pitjors bombardejos, que la gent estava tan cansada que la meva àvia, vivien a la Sagrera en aquella època, una nit va dir, un altre bombardeig, va dir, mira, si ens han de matar, que ens matin a tots aquí, però s'ha acabat. Van passar dues coses aquella nit. Primer, que una bomba va caure molt a prop i la finestra va sortir volant i li va passar a centímetres de la cara de la meva mare, que era molt petitona. Però el fet de no haver baixat al refugi, això els hi va salvar la vida. Perquè molta gent aquell dia es van refugiar en un refugi que no estava del tot preparat i les escales estaven fetes de fang, però va diluviar. Aquell dia les escales es van desfer, la gent va intentar sortir com va poder, però tothom que havia baixat al refugi aquell de la Sagrera, tots van morir ofegats. Republican victories were, as 1938 lurched on, increasingly rare. Morale was withering. Civilians, on the whole, were now hoping only for a speedy conclusion, no matter the victor. The final battle of consequence would take place in Aragon, called the Battle of Ebro, because of its proximity to the Ebro River. The first shots were fired on July 25th. Almost 3 years to the day the coup was launched. It would be the war's biggest and most costly battle, and the last stand for the government of the Second Republic. Sí, la batalla de l'Ebre és l'episodi darrer de la Guerra Civil. És l'últim episodi en el qual les forces de la República porten tot el conjunt de la població que poden, lleves de nois joves, l'anomenada Quinta del Vivador, i també tots els recursos que havien arribat, alguns encara no havien estat ni desembalats de la frontera francesa, però d'altra banda s'imposa el que tots els testimonis que l'han estudiada, i se n'han fet molts estudis, és l'acció de les màquines contra les persones. L'acció militar de l'artilleria, amb milers de peces d'unitats de campanya, de bateries, que pràcticament una al costat de l'altra durant quilòmetres, provocaven un bombardeig constant. Aleshores, entre els atacs de l'aviació, que hi ha el domini aeri, entre els atacs d'artilleria, es produeix una situació en la que qualsevol resistència és pràcticament impossible. Comença com una ofensiva, però l'enviament de reforços notables provoca que hi hagi aquesta reacció i, posteriorment, l'acció de totes aquestes màquines que en diuen a l'època, és a dir, forces d'artilleria, forces d'unitats mecanitzades, forces d'aviació, provoca que la infanteria republicana no pugui resistir i es produeixi la retirada i la posterior rendició. Clar, jo tinc un pare que va tenir un paper una mica especial en la guerra espanyola, en la guerra civil espanyola. I així el van destinar d'enllaç
entre puestos de guerra, i així va passar la guerra ell fent d'enllaç, carregant-se la moto al coll i passant barrancs i fent d'enllaç, perquè no hi havia mòbils, evidentment, i els telèfons que hi havia l'enemic els interceptava. Aleshores, així va passar la guerra fins que va arribar a la batalla de l'Ebre. I a la batalla de l'Ebre, amb la mala pata que li van robar la moto. I aleshores allí es va oferir com a camiller. I es va passar tota la guerra de l'Ebre com a camiller i va salvar moltes vides. I va sortir diversos dies allò que deien a l'ordre del dia, agraint-li els serveis prestats. Doncs mira, el meu pare se'n va anar. El van reclutar i va estar a la batalla de l'Ebre. I en allà ho va passar, doncs, millor que altres, perquè ni el van matar ni el van ferir. Per això estic jo aquí. I ara, a la retirada el van agafar presoner. El van agafar presoner i el van portar a un camp de concentració a Astúries. I allà, al mes de gener, fot un fred que pela. I en allà es morien de fred i de gana. Entonces, bueno, por ejemplo, el caso de mi abuela paterna, eran 7 hermanos, eran 4 chicas y 3 chicos, y los fusilaron a todos, menos a mi abuela materna y a otro hermano. A partir del 26 de gener del 39 entren les tropes a Barcelona i a partir d'aquí el franquisme es dedica... la gent que pot fugir a França, fuig a França, i aquí a Barcelona hi ha una repressió bestial que queda marcada en tots els sentits. With the rebel victory, Francisco Franco was now the undisputed ruler of Spain, making a troika of fascist leaders in Western Europe. Hitler was Der Führer, Franco, El Caudillo, and Mussolini, Il Duce. Symbolic of their shared interests, Franco changed the time zone of Spain, moving it forward 1 hour to align with that of Italy and Germany. The 20th century was about to enter its 5th decade, and no one at the time could have predicted that El Caudillo and his unique system of government, dubbed Francoism, would outlast them all by 30 years.